Els accidents domèstics són bastant habituals i poden inclús posar en perill la vida de les persones. Així que des de Vila us donem una sèrie de consells per intentar evitar-los. En aquest vídeo t'expliquem què fer en cas d'incendi. Per evitar incendis no deixis cap paella o casserola al foc encès sense vigilància. Posa els mànecs de les paelles cap a dins mentre cuines. Desendolla els aparells elèctrics com assecadors i planxes de cabell, planxes de roba, calefactors, quan no es fan servir i deixa que es refredin sobre una superfície no inflamable. No sobrecarreguis les regletes elèctriques connectant massa aparells alhora. No tapis les làmpades o bombetes amb robes, papers o similars, ni posis roba, estris o qualsevol altre moble a prop d'estufes i calefactors. Tampoc tapis les reixes de ventilació dels electrodomèstics com assecadors de cabell, ordinadors, etc. No facis servir espelmes, però si ho fas, vigila-les i han d'estar lluny de qualsevol objecte i aïllades dels mobles. En cas d'incendi a la cuina, si el foc és d'una paella o casserola, el primer que has de fer és apagar la vitroceràmica. Col·loca una tapadora o tovallola completament mullada sobre la paella o casserola i mai tiris aigua sobre les paelles. En cas d'incendi elèctric, talla el corrent elèctric abaixant els diferencials elèctrics del pis. I mai tiris aigua sobre els aparells elèctrics. En qualsevol cas, truca a Seguretat de la Vila, al telèfon 93 581 7313 i segueix les indicacions dels equips d'emergència. Agafa la clau del pis i ves a la caixa de l'extintor més propera i obri la caixa. Treu l'extintor i dirigeix el focus a la base del foc. Recorda que hi ha pocs segons per sufocar l'incendi. Si tot això no ha funcionat, truca al 112. Abandona l'habitatge i intenta tancar totes les portes al marxar. Sobretot, no utilitzis mai l'ascensor. Si la sortida està bloquejada, tanca les portes i finestres. Posa roba mullada a les escletxes perquè no passi el fum i espera els serveis d'emergència.